Mutilab amb el Say It són la referència de la música dance de la Gran Bretanya i aquesta setmana sonen a la número 6 de la nostra llista. Però arribats a aquest punt, com sempre, toca fer el DH Extra i aquesta setmana un DH Extra important perquè tenim reportatge de discoteca al Hot Fata de Sant Pere Pescador. I a més de les entrevistes ja clàssiques de l'Arnau, que ja són habituals al nostre programa, tenim les actuacions dels grups de funky i hip-hop de les comarques de Girona i a més també tenim una petita entrevista amb en Sergio Alcover, aquest ballarí de música funky i hip-hop conegut per programes com Fama. Comencem el DH Extra aquí al Digital Hits de Canal Català. Som-hi! Què tal, com esteu? Benvinguts al DH Extra del Digital Hits. Avui ens trobem a la discoteca Hot Fata perquè avui tenim els grups de funky i hip-hop de les comarques de Girona. Avui aquí en directe al Hot Fata. Un reportatge especial que comença ara mateix. Benvinguts! Molt bé, tenim amb nosaltres a la directora artística del Hot Fata. Què tal, com estàs? Què tal? Hola. Hola. Escolta'm, un ambient impressionant que tenim aquí al Hot Fata, eh? This is the moment, this is it. Estic encara impressionat de l'ambient d'aquí al Hot Fata, eh? És impressionant. Tenim a tota la gent del Ball de Girona. És de Canal Girona, ¿no? Sí. Canal Català. El tomate, pensaba que se había muerto ya el tomate. Pero siempre hay que decir que la gent de Girona, la gent del ball, la gent del hip-hop, està a la província de Girona. Tenim molta gent que surt a Fama a bailar i per això tenim aquesta nit a Sergio Alcover. This is the moment, this is it. That tonight's gonna be a good night. That tonight's... Hola! Què tal? Què tal? Molt bé! Escolta'm, com ho veieu tot això de per aquí? No te sento. Com ho veieu tot això de per aquí? Pues molt bé, no? Sí, no? Ulls, som els ulls, no? Clar, amb els ulls. Molt bé, escolta'm, coneixes en Sergio Alcover? Sí, el de Fama, no? No, el de Gran Hermano. El de Fama. Sí. Anem a veure. Aniràs a fer fotos o no? Què? T'aniràs a fer fotos amb ell? Sí. Molt bé, va, seguim aquí. Què tal? Deixa'm pensar un moment, eh? Tu et casaries amb en Sergio Alcover? Sí, depèn dels diners. Ja, depèn dels diners. Jo em casaria més amb ella. Molt bé, què tal, hombre? Què tal? En Marc Sigüenza, un vell amic, eh? Què tal, Marc, com estàs? Bones, bé. Has vingut a lligar o què? No, vinc a veure la meva cosina ballar. Sí o no? Sí. Es diu Sara. La meva cosina es diu Sara Sigüenza i ve a ballar. Molt bé. Doncs ja ho sabeu, un aplaudiment per la seva cosina. Molt bona nit. No veieu la festa que hi ha allà? Què feu aquí, palancades? Soy extranjera, soy de los Estados Unidos. Barack Obama? Sí. Good, vale. Ja és weekend. Yes, we can. Weekend. Molt bé, jo també puc. No? I jo també puc, no? Sí. Molt bé. Va, Meja, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buenas, muy bien, aquí de fiesta un poco. ¿Dónde eres tú? Yo de Maspau y eso también. ¿De? De Maspau, ¿Dónde está esto? en Aviñonet de Puigventós. Ah, caray. Yo vivía abans allá. ¿Sí? Sí. está guapo. Muy bonito, ¿eh? Sí, todo muy bueno. ¿Cómo está el alcalde? El alcalde, pues, ha cambiado todo, tío. Ah, porque yo antes cuando vivía allí estaba muy bonito todo, ¿eh? Sí, ahora también es todo bonito. Maspau. Oye, ¿puedes bailar un poco? Yo que happy Sí, soy, venga, ¿no? va, un poco, va. Molt bé. David, recorda'm que a final d'any farem un recopilatori de tot això, vale? Va, seguim. Ens trobem al punt central d'on surt tota la festa, amb Cosmic DJ. Què tal, com estàs? Molt bé, aquí. Escolta'm, discoteca on anem, discoteca on et trobem. Sí, estic bastant a per tot. Una festa impressionant ens espera avui, eh?
Avui pinta molt bé, la veritat, perquè tenim el professor de fama, en Sergio Alcover, i és això que pinta exclusivament molt bé. Escolta'm, parlem una mica d'estils musicals. Tu normalment punxes un estil molt concret o varies bastant musicalment? Bueno, depèn de la sala, això sí. Aquesta sala demana pachanga, demana house, sobretot sempre amb l'àmbit comercial, que és el que bàsicament toco. Molt bé, doncs ja ho sabeu, les paraules de Cosmic DJ a totes les, bueno, quasi totes les discoteques el trobareu punxant, ja és un crac, segur que ballareu, eh? Nosaltres continuem aquí al Hot Fata, fins ara! Mireu, aquí tenim la zona VIP del Hot Fata, hi ha una cinta que no es pot passar, però nosaltres passarem. Va, que no ens vegi ningú, que no ens vegi ningú. No, has de venir, David, perquè no hi ha fil. Va, baixa la càmera, molt bé. Molt bé. Que bé, David, quin gran càmera. Un aplaudiment per la nostra càmera! Escolteu-me, què esteu menjant? Aquí un pastís? Sí, és el seu cumpleaños, mira. Ai, és veritat, és el seu cumpleaños. Felicitats, Escolta, de què és aquest pastís? M'ho podeu dir o què? Perquè fa una pinta rara, De xocolata amb ot. Va, un tall. Amb el vostre permís, Em puc agafar? Sí. Em podeu tallar un tall? Va, un tall. Qui l'ha fet aquest partit? Nosaltres. Felicitats, està superbo, Va, ai, quin pastís més bo, David, No pots menjar, tu, no? Millor que no. Què tal, com estàs? Molt bé. Escolteu-me, com ho veieu tot això de per aquí? Superbé, molt bé. Molt bé, molta festa. Sempre veniu aquí al Hot Fata o què? Sí, tant. Fata és el millor, home. No? Clar que sí. Escolteu-me, vosaltres coneixeu en Sergio Alcover? Home, i tant. Va, perquè vosaltres, per què heu vingut? Per en Sergio, per les noies que ballen? Per en Sergio. I per les noies que... Jo per les noies que ballen. Tenim un 50%, molt bé. No more times